Hola. Bueno, fa dies que havia de penjar aquest vídeo, però la veritat que un dia més, un dia menys, després de 10 anys, tampoc no... Bueno, es tracta una mica d'explicar pel que veig què és el que hem fet durant aquests 10 anys, des que vam començar la carrera. I bé, jo una mica quan vaig acabar vaig estudiar un màster en màrqueting turístic. Sempre dins del món del turisme era la part que més m'havia interessat, la part de comunicació, de promoció, i vaig pensar doncs, que d'aquesta manera podria tindre una possibilitat dins aquest món. I la veritat que ara pensant-ho he treballat de pràcticament tot dins del turisme menys de màrqueting, però bueno, això ara tampoc no ve el cas. Vaig començar treballant d'animador als hotels de Port Aventura, allí vaig passar-hi 3 estius, fins que em va sortir la possibilitat d'incorporar-me a l'equip comercial de Grupo Reside, que té els hotels Blau Mar i Magnòlia Salou i el centre de convencions de Boella. Vaig estar un any viatjant i tombant per Espanya, per part d'Europa, promocionant una mica el grup, i després em van oferir la possibilitat de quedar a la Boella portant tot el tema d'empreses, convencions, esdeveniments d'empresa, i vaig estar allí fins que el meu amic Raül em va trucar des del Trip Cambrils i em va dir doncs, que hi anés, que treballaríem junts, i bé, era una cosa que ja a la universitat ja parlàvem de fer i evidentment doncs, no li vaig dir que no. Vaig estar una temporada allí i la veritat que ens ho vam passar molt bé. Posteriorment d'això doncs, va sortir la possibilitat de treballar aquí a la universitat, desenvolupant un projecte d'enoturisme anomenat País del Vi, que doncs bé, malauradament, com moltes coses a l'època que estem de crisi, per falta de finançament va tindre que acabar. I bueno, vaig decidir en aquell moment doncs, marxar, vaig marxar a Anglaterra, vaig anar a parar a Birmingham, una ciutat que bueno, tampoc no té gaire secret. Vaig estar un any allí, vaig començar recepcionista en un hotel i vaig acabar doncs, de responsable de recepció. Però ja us dic, Birmingham és el que és i vaig decidir tornar. I una vegada aquí doncs, em va sortir la possibilitat de treballar, l'oportunitat on estic treballant ara, que és com a cap de recepció en un hotel a Andorra, a l'hotel de l'Isar. És un hotel petit, independent, familiar, que bé, són 60 habitacions només, i la veritat que em permet experimentar coses i provar coses noves, i bueno, doncs, molt content aquí a Andorra, i que ja ho sabeu, que si pugeu a Andorra, doncs aquí ens veurem. I bé, d'altra banda també doncs, felicitar la facultat, òbviament, 10 anys, quan vaig veure que feien 10 anys, no, quasi que no m'ho creia, però sí, fa 10 anys que estàvem pujant i baixant escales a l'antic conservatori de Vilaseca. Res, que no es quedin 10 anys, que siguin molt més, que tots ens anem trobant i ho anem celebrant, i res, que ens veiem ben aviat, ens veiem al setembre.